inunda mi ser y alegre latir. Huyó mi pesar y al son de un murmullo mi alma llenar de ilusión sentí. Vibrando al abrirse sus notas se acerca el ruiseñor al jazmín, vibrando al cantar de campanas que suenan dentro de mí. Qué bien si yo fuera la fuente para saltar y correr, de noche cantar y volar como alondras a ver. Hay dentro de mí un corazón solo. Jo soc la Dolors Belllloc Lleonat, directora del Centre de Formació d'Adults de Mollerussa, i soc mestra de català i castellà per immigrants. Faig les matemàtiques de grau superior i les ciències naturals del GES. Alhora que, juntament amb els meus companys, el Manel i l'Alba, formem l'equip directiu del centre. Us voldria fer arribar els meus grans desitjos de que us hi trobeu molt a gust en aquest centre que per mi i per la resta del claustre és tan especial, el CFA Mollerussa, un centre per la gent major de 18 anys fins inunda mi ser y alegre latir. Hola a tots, soc Laura Cistero Pons, llicenciada en Geografia i Història. Soc la cap d'estudis d'aquí del Centre de Formació d'Adults i també la coordinadora del GES. Us esperem. Mi alma llenar de ilusión sentir, vibrando a la... Hola, mireu, jo soc la Maria Talant, les meves companyes d'anglès em diuen Mel. I perquè faig anglès, després tinc els d'accés a la universitat, amb ells faig comentarietats, i després tinc moltes hores amb els alumnes de GES, amb els quals estudiarem anglès, català i castellà, i per tant us cansareu de veure'm. Doncs fins aviat. Y volar como alondras a ver. Hola, soc la Ceci, amb New Look, però la mateixa. I bàsicament faig anglès, per tant, see you soon. Bye bye. Que siente al latir ansiedad. Soc el Francesc Carrique, soc el professor de Ciències i Informàtica i ens veurem pel centre. Otra vez al món. Hola a tots, benvinguts a l'Escola d'Adults de Mollerussa. Jo soc la Montse Duc i soc professora de llengües. Doncs faré anglès, francès, català i castellà. Fins aviat! Hola, jo soc la Montse Fabregat, l'administrativa d'aquí al centre, com molts ja sabeu. Per quan vulgueu i necessiteu informació acadèmica, aquí em trobareu. Us hi esperem. Hola, soc el Manel Català, soc professor d'informàtica i a la vegada secretari de l'equip directiu. Em trobareu amunt i avall entre l'aula d'informàtica i aquí, a secretaria, amb la Montse. Y al son de un murmullo mi alma llenar de ilusión sentí. Vibrando al abrirse sus notas se acerca el ruiseñor al jazmín, vibrando al cantar de campanas.